pujant al seu terrat per derrotar la soledat, omplir el buit, tornar a vibrar. Es desvesteixen dels seus traumes quan despleguen dos tres. Com et dius? Bon dia, em dic Elsa i us presentaré, explicaré el llibre del Roger i el Mojo. Ens faràs la teva opinió, sí. Ens donaràs la teva opinió del llibre. Val. L'autora Anna Vila i l'il·lustrador Jordi Vila del Clos, de l'editorial Barcanova i de la col·lecció Sopa de Llibres. L'edat recomanada per llegir aquest llibre és a partir de 10 anys i és un llibre d'aventures que és un nen que té un falcó i li passen moltes coses i al final la colla del poble l'acaba acceptant. M'ha agradat molt aquest llibre perquè t'ensenya molts valors sobre l'amistat i també t'ensenya moltes coses dels animals. Demostra que no has de fer una massa per una cosa que encara no saps si, o que no ha passat. I que dona igual el teu físic si ets d'una manera o d'una altra. Hi ha una part que a mi no que m'ha donat molta pena, que ha sigut quan el falcó del Roger estava volant i la Clara li va donar un dels seus coloms al Roger perquè el fes com un espectacle, però la Clara es pensava que el falcó del Roger no l'atraparia i al final sí que l'atrapa. I la part que m'ha agradat més ha sigut quan el Roger i el Pere es fan els millors amics i ho fan tots junts. Aquest llibre me l'ha recomanat a Sílvia, la meva bibliotecària. Gràcies per escoltar-me. Molt bé. Hola, bon dia, em dic Ian i voldria presentar la meva opinió de la biblioteca. El llibre es diu El superordinador, de l'autor Oriol Verges, il·lustrador Francesc Infant, editorial Columna, col·lecció Bumerang. L'edat és recomanada per 11 anys. Vaig escollir aquest llibre perquè el vaig trobar molt interessant. Mai he llegit un llibre d'aquest autor. Quan vaig veure el títol em va sorprendre molt. La impressió després de llegir-lo ha sigut la mateixa perquè era sorprenent. M'ha encantat aquest llibre, m'ha explicat que hi ha una macroempresa que controla mig món. Aquest llibre m'ha semblat molt xulo. Mai havia llegit un llibre de ciència ficció tan divertit. M'ha agradat el moment on els venedors de rècords tenien samarretes, quadres pintats i em va semblar molt artístic. Però el que he trobat complicat ha estat els noms perquè em liaven molt, com per exemple Power no acabava d'entendre el que era. Hi havia un moment que al Power li va aparèixer un senyor amb una mena de vestit. Aquest tipus de llibre li pot agradar a les persones que li agradi la ciència ficció. Molt bé. Hola, em dic Chloe i us presentaré la meva opinió comentada del llibre. El títol és El diari de Gina Calda. Quina Calda. Quina Calda. Quina Calda. L'autor és Jeff Kinney, l'il·lustrador és Estrella Polar. No, aquesta és l'editorial Estrella Polar. Ah. Què més, carinyo? La col·lecció és El diari del Gref i l'edat recomanada és entre 9 i 11 anys. I és un tipus de llibre d'aventures. D'aventures i d'humor. L'opinió, vaig escollir aquest llibre perquè vaig veure una pel·lícula del diari del Gref i
Jo creia que es tractava d'un estiu molt guai, però quan vaig veure el dibuix del Greu jugant a la Play, no jugant amb els meus amics, em vaig quedar parada. Et va decebre una mica. Sí. Un estiu així és horrorós, perquè a l'estiu s'ha de gaudir i no està jugant amb la Play. M'ha semblat superxulo perquè t'explica com has tingut un estiu de veritat. Perquè sí, el moment més avorrit és el del Greu, que té una manta al costat patates i jugant a la Play. És quan el Greu... És quan el Greu estava menjant patates jugant a la Play amb una manta. I es recomanaria als nens de la meva edat. Molt bé. Bon dia, em dic Carlos i us presentaré la meva argumentació. La meva opinió argumentada. Títol, el fantasma del camp de futbol. Autor, Thomas Yashina. Il·lustrador, Werner Heyman. Editorial, Cruïlla. Col·lecció, un cas per a tu i la penya dels tigres. Edat recomanada, 9 anys. Tipus de llibre, misteri. Tema. Aquest llibre tracta sobre un equip de futbol que resol un misteri i li feia que no guanyessin partit. He escollit aquest llibre perquè, a part de que tracta del meu esport preferit, també m'agrada molt llegir els llibres de misteri. Aquest llibre me'l va recomanar la meva mestra. Aquesta història m'ha agradat més del que pensava i la meva impressió ha estat més al final que al principi. En aquesta història he après que no s'ha de jutjar les persones sense saber qui ha estat. Aquest llibre ha estat molt divertit i intrigant, perquè fins al final no sabia qui era el fantasma. El moment més sorprenent ha estat al final del llibre, perquè descobrien el misteri. El més avorrit ha estat a les primeres pàgines del llibre. En aquest llibre no he trobat ninguna dificultat a llegir-lo, perquè té un vocabulari molt fàcil de llegir. Cap dificultat. En general, m'ha agradat aquest llibre. Aquest llibre li pot agradar a tot tipus de lector que li agraden els llibres de misteri. Aquest llibre em va recordar a un llibre que em vaig llegir que es diu El misteri del penalti invisible. Gràcies per escoltar. Molt bé. Hola, em dic Biel. I el títol del meu llibre és La superbreu història dels pequins. L'autor i l'il·lustrador és John Farman. L'editorial és Molino. Edat recomanada, més que 11 anys. El tipus de llibre és narratiu històric. Parla de la història dels pequins. Explica la història. Els llibres no parlen, expliquen. He llegit aquest llibre perquè m'ha recordat a la pel·lícula d'Astèrix i Obelix. En aquest llibre he après que els vikings es van formar amb una banda de pèl-rojos i es van fer dir vikings com àngels de l'infern. El que més els agradava era l'or i la plata. El que més els agradava fer era saquejar i conquerir. Per anar a conquerir feien servir vaixells molt grans. Però quan anaven a navegar, el més probable era que es trenquessin perquè no tenien veles. Feien servir la pell dels animals per fer-se calor i les banyes per fer joves. M'ha agradat aquest llibre perquè parla de la història dels vikings i a mi m'agrada la història de el que va passar. Aquest llibre el recomanaria a persones que, com a mi, els agrada la història. Molt bé. Hola, soc l'Ivan i us faré el llibre argumentat. Títol, Soc com soc. Autor, Carles Sarat i Vila. Il·lustrador, Quim Bou. Editorial, Barcanova. Col·lecció, Sopa de llibres.
edat recomanada a partir de 8 anys. Tipus de llibre, aprenentatge amb els sentiments. L'història parla d'un tar. Aquest llibre el vaig escollir perquè em va agradar el títol. La part que menys m'agrada és quan els altres tars es fiquen amb el tar, que té un problema, perquè és diferent als altres. El tar decideix marxar a buscar la vella sàvia i es troba altres animals. A la tornada del viatge, la vella sàvia li dona un pergamí per organitzar una festa. I aquest llibre m'ha agradat perquè ensenya com és la vida, per tothom som iguals tots som iguals i altres tenim dificultats. Però ens hem de respectar tots, no? I aquest llibre els recomanaria a persones que els agraden els animals. Molt bé. Ara molt millor. Ja. Hola, soc la Jana. Quin llibre t'has llegit, Jana? Per què? Com es titula, Jana? Us faré l'opinió argumentada del llibre. Quin és el títol, Jana? Perquè toca una gran amistat. Molt bé. Autor, Àlex Latimer. Il·lustrador, Àlex Latimer. L'editorial, Anna Carta. Col·lecció, a Baula. L'editorial és Baula i la col·lecció és a la Delta, vermell. Molt bé. L'ha recomanat a partir de 7. A partir de quants anys? 5, no? 5 anys, molt bé, Jana. Tipus de llibres, butxaca. Però és un conte, no? Un conte. Tema, d'un porc. Tema, la història d'un porc? Molt bé. Opinió, m'ha agradat el porc perquè som estava passant bé i la cuca li estava preparant quadros amb un pastís. M'ha agradat que juguin junts i m'ha agradat el porc perquè estava dient tot el rato. Tota l'estona? Tota l'estona, sí. Perquè li ha agradat tot. Aquest llibre no me'l va recomanar ningú. El vaig triar. Jo el llibre perquè va agradar el dibuix de la portada. El dibuix de la coberta et va agradar molt. Molt bé. Gràcies per el llibre. Gràcies per la vostra atenció. Molt bé, Jana. Bon dia. Jo em dic Nor i avui us presentaré la meva opinió argumentada sobre aquest llibre que es titula La superbreu història de Jones. L'autor, John Farnham, l'il·lustrador, John Farnham, de l'editorial Molina. Col·lecció La superbreu de l'història. L'ha recomanat de 9 a 14 anys. Tipus de llibre. És un text històric. Tema. És un llibre que explica la història dels romans, però de forma més entretenida. Per començar, vaig llegir aquest llibre perquè el títol i la portada em van atreure. La coberta. Jo esperava que aquest llibre fos més entretingut, però tot i amb això he après algunes coses sobre els romans. També m'ha semblat divertit perquè a algunes pàgines hi havia una clara informació. I això m'animava a seguir llegint. Alguns moments per mig del llibre se m'han fet una mica avorrits. També algunes informacions m'han sorprès, però al final m'ha agradat ja que sortia un vocabulari divertit. En algunes pàgines he trobat el vocabulari una mica difícil. Una part que m'ha agradat i era interessant és que els romans utilitzaven rellotges de sol, però a l'any 159 es van utilitzar rellotges d'aigua perquè els hi era més fàcil.
Per acabar aquest llibre, recomano als lectors que els agradin la història de Romans. Molt bé. Gràcies per la vostra atenció. Hola, em dic Carlota i avui us presentaré la meva opinió argumentada sobre Un petó de mandarí. L'autora és Aurelia Canal i la il·lustradora Sara Ruano. L'editorial és l'Alcanova i la col·lecció Sota de llibres. L'edat recomanada és a partir de 10 anys. Aquest text és narratiu, ja que relata una història romàntica i amb una mica de misteri. Aquest llibre tracta d'un nen que es diu Travis, que s'enamora d'una nena que es diu Valerina, però no té el camí gens fàcil per arribar a ella. Per començar, us diré que vaig escollir aquest llibre perquè la Sílvia, la bibliotecària, me'l va recomanar. M'esperava que aquest llibre hi hagués un petó, ja que del títol hi hagués un. Quan vaig acabar de llegir, em vaig adonar que sí, que el que jo pensava era veritat, que hi havia un petó. Aquesta història és una història molt bonica, ja que dona a pensar que és un nen que s'enamora d'una nena que no és d'aquest país ni de la seva mateixa religió, però que dona, que diu que tu et pots enamorar de qui sigui, no ha de ser de la teva pròpia religió ni del teu propi país. Aquest llibre m'ha agradat molt, ja que a mi m'agraden les històries romàntiques i d'aventures i de misteri. L'única cosa que he trobat difícil és alguna cosa del llibre que tenien paraules claus i que a mi em costava. Per acabar, us diré que aquesta història m'ha agradat molt i que m'ha recordat a un llibre que es diu La melodia de la ciutat. Gràcies per escoltar-me. Molt bé. Hola, em dic Emma i ara us presentaré aquest llibre que s'anomena Aventures a la jungla. L'autora és Nora Luga, l'il·lustrador és David Gotard i l'editorial és Aquari. La col·lecció és Tu ets l'autor. L'edat recomanada és a partir dels 9 anys. I és d'història. Es tracta d'un conte que parla de diferents aventures a la jungla. He triat aquest llibre perquè pel títol m'ha semblat xulo. M'esperava que hi havia moltes històries diferents a la jungla i així ha estat. He après coses molt interessants sobre la jungla. M'ha semblat fantàstic perquè passen aventures molt divertides. El moment més avorrit per mi ha estat preguntar-me com em podia agafar a la cua de la pesoleta. I no he tingut dificultats en llegir-lo. M'ha agradat molt el fet de que a diferents pàgines et facin preguntes sobre el llibre. El recomanaria als que els agrada els llibres d'aventures. No m'ha recordat a cap pel·lícula, a cap conte ni res. Gràcies per la vostra atenció. Bon dia, avui us presentaré el llibre dels Monstres Invisibles. Títol: Monstres Invisibles. Autor: Tomàs Bergina. Il·lustrador: Jenner Eiman. Editorial: Cruïlla. Edat recomanada: a partir de 9 anys. Tipus de llibres: aventures. Tema: monstres invisibles. Opinió: aquest llibre me'l va recomanar la Sílvia, la meva bibliotecària. És un llibre on tres nens passen diferents aventures. Aquest llibre m'ha semblat bastant entretingut. Us el recomano. M'esperava que sortís 5 monstres. El més emocionant és quan veuen les petjades d'un monstre. Us recomano aquest llibre a les persones que els agradin les aventures. Gràcies per escoltar-me. Molt bé. Me llamo César, el título es El fantasma de la escuela, autor José Thompson, ilustrador Tony Dodd, editorial EDB, colección Tucán, edad recomendada a partir de los 6 años, tipo de libro,
Negativo. Mi opinión, lo he escogido porque me ha agradado el título. La parte más emocionante es cuando el fantasma asusta al niño. ¿Y la parte más aburrida? ¿Cuándo qué? Cuando lo, cuando al niño lo encuentra durmiendo en la clase. Cuando encuentra al niño, al fantasma, durmiendo en la clase. Muy bien. ¿Lo recomendarías este libro? ¿Te ha gustado? Sí. ¿Lo recomendarías a tus compañeros? ¿Por qué? ¿Qué te ha parecido? ¿Es un libro emocionante? ¿Cómo es este libro? ¿Divertido? ¿Cómo es? Divertido. ¿Me enseñas el libro? Hola, soy Carla y soy la presentación de Max y Mortí, la historia de dos niños en set entre maleadores. El autor es Willem Busch. El ilustrador es Teve Esteve, editorial Aliorna S.A. Editorial, la colección Aliorna Baobab, edad recomanada 8 anys. La opinión es, aquest llibre el vaig escollir perquè al veure la contracoberta em va semblar un llibre que me passaria bé llegir-lo. Que fos una història o un conte d'humor i tampoc ha canviat la impressió inicial a la final. He après a fer-ne alguna més d'entremaliadura. Aquest llibre està bé per passar una bona estona llegint. Als que li agrada llegir històries sobre entremaliadures o coses així. Tot era emocionant, tot per complet. He trobat alguna paraula de difícil llegir-me, però ràpid l'he entès per context. El que més m'ha agradat l'entremaliadura, sobretot la 5 i la 7. Aquest llibre la em recorda a la sèrie de Mr. Bean per l'humor i el recomanaria per l'humor. Molt bé. Bona tarda, bon dia. Us explicaré la història de la cova del temps. Ensenyes el llibre, sisplau? El títol, La cova del temps, autor Eduard Packard, il·lustrador Carmen Tello, editorial Barcelona, Timon Mas, col·lecció Tria la teva aventura, edat recomanada a tot tipus d'edats, tipus de llibre d'aventura. Tema, t'has perdut en una cova i esculls el camí que tu vols. Opinió. He escollit aquest llibre perquè he llegit més llibres d'aquesta col·lecció i m'han agradat molt. Aquest llibre ja me l'esperava una mica així, perquè era el que explicava el resum de la contracoberta. He après que a vegades has d'escollir els camins que no t'agraden però són millors. El llibre m'ha agradat molt perquè prefereixo ser el protagonista que puc triar les aventures. La part més intrigant de la història ha sigut quan he tingut d'escollir el camí de l'esquerra o de la dreta que no t'imaginaves que pot passar. No he tingut dificultats en llegir el llibre. La meva part preferida ha sigut quan he vist la nau espacial. Aquest llibre li pot agradar a... Aquest llibre li pot agradar a lectors que se li agradi la nau. Molt bé. Després d'haver escoltat totes les opinions argumentades, quin llibre escolliries, Valentí? Jo el llibre que escolliria seria el del Martí, perquè m'ha agradat molt que he pogut escollir una de les dues coves i pues, m'ha encantat. Jana? Jo escolliria el de la Carlota perquè m'ha deixat
una mica d'intriga i m'agradaria saber què passa. A mi m'han agradat tres llibres, però escull un. No són del mateix estil. Escull un. No sé. Ai, no et digues un. El de qui? Com el de la Norma del Biel. Aviam, quins són el de la Noa i el Biel? Igual. Ah, val, els d'història. Per què? Perquè a mi m'agrada molt la història i, pues, vull saber més coses. Pues no, eh? No. No. A mi el llibre que m'ha agradat més ha sigut el del Carlos, perquè va de futbol i el futbol és el meu esport preferit. I voldria saber el que passa a la història. El que passa, molt bé. A mi és el llibre que m'ha agradat més, és el de l'Ivan. Soc i vull saber el que passa. Perquè t'ha intrigat, no? Sí. Vols saber el final. A mi el llibre que més m'ha agradat ha sigut el del Biel, perquè a mi m'agraden també llegir llibres d'història i... A mi m'agradaria llegir el de l'Adrià, perquè m'ha semblat molt interessant. A mi m'agradaria llegir el del Biel, perquè m'agrada llegir història. Jana? Sí, a mi m'agrada tant de l'Ivan perquè... perquè m'agrada molt el dibuix. Perquè, i és un conte i t'agraden molt els contes, no? Molt bé. Aviam, Emma. Passen aventures a la jungla i a mi m'agraden molt els llibres d'aventures. A mi m'ha agradat molt el llibre de la Nor, ja que la història romana a mi m'interessa bastant. A mi m'ha agradat molt el llibre de la Nor perquè, com ha dit ella, pues, passen coses divertides. A mi m'ha agradat molt el llibre de la Nor perquè diu que explicar la història, però d'una manera més entretinguda. A mi m'agrada el llibre del Carlos perquè... Aviam, Carlos. Per què? Se trata de futbol. I te gusta mucho el futbol? Molt bé. Jo em quedaria amb el de la Carlota, per vull saber com passa la història i tot. A mi m'agrada el llibre del Biel perquè m'agraden els biquinis. Molt bé. Un aplaudiment. Molt bé. Es van trobar solcant la nit als carrers dels somnis trencats.